2013 vaig començar a fotografiar persones que començaven un trànsit. La idea era fer el seu seguiment corporal. Al final el que es pretén és crear uns referents i que la gent es pugui veure retratada allà també, no? Tenim una societat molt rígida amb la dicotomia home-dona i hi ha moltes persones que s'han pensat molt i potser llegir-les pot anar molt bé a les persones que es plantegen un trànsit o persones que simplement li donen voltes o persones que estan al voltant, a prop, que tenen vincles afectius amb aquestes persones que estan fent aquests trànsits, no? Que poden ser físics o poden ser intel·lectuals. Una de les lluites trans és la visibilització del col·lectiu, no? Crear referents que surtin dels estereotips, no? Persones trans n'hi ha molt diverses i la majoria de les persones tenen una idea molt, molt tancada del que és una persona trans, no? I, bueno, es tracta d'això, crear referents. De mica en mica també s'ha d'anar introduint el tema del gènere a les escoles, no? I el tema sanitari és una altra de les lluites. La majoria de les fotografies d'aquest llibre són molt senzilles. És un fondo negre i de cos sencer. De la secció persones, la majoria de les persones surten de cos sencer, no? No li he volgut donar molta importància a la fotografia. La fotografia és neta, clara, neutra, i el text és el que li dona el contingut, no? I es tracta una miqueta d'això, de no fer representacions del fet trans en aquestes seccions, no? Sinó d'explicar-ho de manera senzilla, perquè arribi fàcil i esperem que ben lluny, no? De sortida, quan vaig començar a fotografiar trànsits, vaig pensar que estaria molt bé fer articles i llibres i que servissin també per fer projeccions, per fer xerrades a les universitats o als grups activistes, no? La idea del llibre ha estat sempre present, com a objectiu, no? I, bueno, quan se'm va fer la proposta, jo considerava que el projecte no estava acabat. De fet, ja es diu Construccions Identitàries Work in Progress. L'estructura de quatre seccions. Començo amb conceptes, amb unes fotografies més conceptuals, passant pel secret i passant per les ganes de fer un trànsit o començar a pensar-se, no? I mica en mica vaig introduint el tema trans, el tema hormonal i les relacions afectives sexuals. A la secció conceptes acabo explicant una miqueta quina és la lluita en aquest moment, no? I amb petits traços explico, doncs, una micatona el tema de l'educació i una micatona el tema de la medicalització, no? de com ens ha tractat la medicina, la psiquiatria sobretot, no? Sí, és un crit a un canvi, no? Té que haver-hi un canvi amb això. I penso que mica en mica l'aconseguirem i l'aconseguirem a base d'ensenyar-nos i de lluitar-ho, no? Si no dones la cara, no canvien les coses. Si tu no exposes un problema, el problema no existeix, no? I aquí el que es tracta és una miqueta és això, d'explicar per existir, no? Clar, quan venien a fer la foto, doncs ja fèiem una foto, un retrat, amb la persona vestida. I d'aquí va sorgir la segona secció, que va ser persones, també incorporant a persones que ja havien fet un trànsit o persones que no pensaven fer un trànsit però que estaven aquí jugant amb el gènere, no? Diuen que una imatge explica més que 100 paraules, no? Però quan combines les dues s'entenen molt millor les coses, no? Una cosa és interpretar una fotografia i l'altra cosa és que et posin en plano què és el que està passant allà, no? Si jo hagués fet la secció de persones, retrats de persones, doncs, bueno, però al moment que li poses un testimoni penso que agafa un pes molt més important. I aquí del que es tracta una miqueta és d'explicar. Explicar i que la gent entengui, no?, una miqueta aquest món. Són gent molt propera, la majoria són gent molt propera, no? I va sorgir la secció vincles, que són les relacions afectives d'aquestes persones trans, no? Jo el que veig és que els referents que hi ha en el cinema, la majoria són del fet trans com una cosa grotesca, no? I moltes vegades representada amb una caricatura
i moltes vegades ofenent a les persones trans, no? Com una cosa rara i dolenta i... Bueno, es tracta d'això, de crear referents positius i de lluitar contra aquestes visions, perquè al final són visions de persones que no tenen idea, no? I, bueno, deixar de ser la broma d'altres persones, no? Doncs el fet trans sigui una cosa comú, com tantes altres, no? Pues una persona trans, pues una persona trans. I l'altra és rosa, i l'altra és de Sud-amèrica, i l'altra és d'Alemanya, no? Pues una persona trans, pues sí, ja està bé, no? Bueno, aquí està, no? S'ha fet una feina i tinc molta il·lusió, no? També poder presentar el treball en un llibre també et dona un pes, no? I, bueno, no sé, qui no vol fer un llibre? Només em falta plantar un arbre.